Ara hauríem de cridar aquí en Manel Lluís, que ha estat citat, penso, per en Pere Manzanares, en Manel Lluís, que havia de ser aquí amb nosaltres avui, però també, degut a la pandèmia, degut a tot això, ens ha enviat un testimoniatge enregistrat. En Manel Lluís va ser el primer cantant que va cantar a la Universitat Catalana d'Estiu, la primera Universitat Catalana d'Estiu, el 1969. Doncs sentirem primer una cançó de Manel Lluís, Ara que l'hivern, i després el seu testimoniatge. Ve d'aquí. Ara que l'hivern s'emporta colorins i colorats, fent adeus des de la porta. Ara que els arbres erisen un brancatge escavellat, embruixant un foll seguici. Ara que els núvols regiren falconades silencioses per l'espai que cruix com vidre. Ara que es torna erma el terme que els matins urpen i tinden i en les carns agulles fiblen. Ara que el clot de les serres als pobles es fan petits, arremits dins les polleres. Ara que en les nits ventoses, tirant que baixen els d'eina, avui missa sa llagosa. Jo recordaré aquell dia que passàvem la collada amb 10 homes de l'Algèria. Jo recordaré aquell dia que la Gestapo ens seguia llurcant-sus la neu. Santèvia. Jo recordaré les cases que ens oferiren l'enterada, escletxa en la nit gelada. Jo em recordaré d'en Mas passant gent fugint de França un dia de tempestat. Jo em recordaré en Joan, Josep Boris i Maurici, que moria allà a Nuengam. L'hivern ens mordeix l'esquena, gos foll desencadenat, xiula el vent com la sirena. Ara els companys entraran tostant la neu a la porta, els ulls vespillejaran. Com el fogar a les buscalles ens asseurem a l'escó, farà el vi calent la mare. Parlarem d'això i d'allò, de guerra i de política, i el pare dels seus moltons. De la guerra del 14, d'aquella del 39 i de la que ara em preparen, del món vell i del món nou. I acabarem la batllada signant el clam d'Estocolm. Hola amics, fortes salutacions al centenari del naixement del nostre gran poeta nord-català Jordi Pere Cerdà, Antoni Cairol. Jo soc Manuel Lluís Tatjer, que en la final de la dècada dels 60, com tants altres nois de la meva edat, havia agafat una guitarra, no? Em va caure a les mans un poema sensacional que era Ara que l'hivern,
a mi de seguida em va arribar molt endins i el vaig voler posar-hi música, acords i veu. I em va agradar doncs, musicar-lo i de seguida em vaig interessar per l'obra i vaig voler cercar més poemes per veure si també es produïa aquesta simbiosi, aquesta identificació doncs, amb el que deia el poeta, el gran poeta, i realment va ser així i em vaig fer doncs, un repertori que no era precisament sencer de música popular, podríem dir, tot i que hi havia algunes cançons que sí que eren d'un aire més popular, com El rei de Badrinyans, Les dones de Llo, Els mossos de Mas Rondola, etc. Doncs que sí que es prestaven a fer una cançó alegre i més de tipus tradicional. Però bé, posar música, poemes llargs, com El món, que el tema Boi executat amb veu i guitarra triga uns 7 minuts, o bé El pastor andalús, o bé dels poemes d'amor de l'Antoni, doncs, per exemple, Ella era un poema enorme, però també profund i difícil, en el fons, potser de captar-lo en tota la seva essència. I Ariadna, per exemple, jo per això sempre havia procurat que en aquests poemes qui els havia d'escoltar disposés de la lletra i així hi havia doncs, un acostament entre el qui estava cantant i el públic mateix, no? Jordi Pere Cerdà ja va conèixer alguns temes, però llavors van venir a Manresa l'any 68 amb els seus grans amics, Pere Verdaguer, Francesc Català, Francesc Vallverdú, per suposat la seva estimada Helena, i vam tenir un sopar a la fonda de Sant Antoni, doncs que era una fonda de molt renom aquí a Manresa, històrica pràcticament, i allà es va fer un sopar i després del sopar els vaig fer la presentació de gairebé tots els principals temes, els temes que més tocaven el cor de l'Antoni i de la seva esposa, no? De l'Helena, no? I va agradar, va sorprendre, va generar comentaris agradables i d'allà en va sortir la invitació a inaugurar la primera Universitat Catalana d'Estiu de Prada de Conflent l'any 1969, que va ser doncs, un altre diguéssim, succés, per dir-ho així, on vaig poder presentar doncs, els meus treballs sobre Jordi Pere Cerdà, amb algun esquetx per televisió, i que era una edició, la primera, doncs encara una mica així dubtosa, però vull dir que es va fer amb tot el gust i tota la il·lusió. Vam participar tots en fer tots els muntatges i fer tota l'organització, fins i tot nosaltres, el grup La Roda, diguéssim, jo mateix, formant una part d'aquest grup, doncs també, encara que cantava jo sol, el meu, érem tots plegats al grup La Roda. Doncs tots vam participar doncs, d'aquell muntatge meravellós que era la Universitat Catalana d'Estiu, no? I que per molts anys segueixi actuant. Nosaltres l'última vegada que hi vam cantar, jo, personalment, va ser l'any 70, sembla que era el 74, que es va fer un homenatge a Salvador Puig Antich en aquell moment. Jo li havia dedicat una cançó expressa a ell i la vaig fer allà davant de 1.000 persones, que va ser una qüestió molt emotiva, perquè a més hi havia familiars seus que després vam tenir ocasió de saludar i conèixer, i bé, va estar molt bé també tot allò. És una època entranyable en què l'Àngels, la meva companya de tota la vida, i jo mateix, doncs sortíem d'aquella nit de la dictadura, travessàvem aquesta frontera
i semblava que entràvem en un paradís, no? Semblava que era no sé com dir-ho, una llibertat que no somiàvem i volíem que allò no s'acabés, no? I conèixer les persones del Jordi Pere Cerdà, l'Antoni Cairol i l'Helena doncs va ser un succés meravellós en les nostres vides. També he de dir que en els anys 70 vaig fer una estada ràpida a Suïssa, vaig tenir recitals a Berna, a Basilea, a Arau, en algunes universitats de Suïssa, i allà hi va haver la Gret Schip, que era una professora de llengües romàniques molt amable i que era molt servicial i va traduir les lletres d'en Jordi Pere Cerdà. Això va ser una meravella, no? I vam poder fer els recitals amb els papers, amb què el públic podia seguir tot el que jo cantava, no? Aleshores, això també va ser un gran al·licient, no? Ja me'n recordo quan estàvem a la Rue Messidor, al seu domicili de Perpinyà, i algunes vesprades en les que havia convidat amics perquè escoltessin els meus treballs sobre les seves lletres, que van ser inolvidables. També recordo com un flaix meravellós aquella finestra on des del fons podíem observar el massís del Canigó sempre amb aquella capeta de neu a dalt, no? Era una cosa fantàstica, no? I bé, són records que per mi doncs, són de molta joventut, perquè jo ja vaig per més de 70 anys. Aleshores, vull dir, estic parlant de fa 50 anys. Vull dir, quan nosaltres teníem encara tot per fer, teníem possibilitats de moltes coses i a vegades sense abarcar tant també es viu. I em sembla que una mica és el que hem fet, no? Intentar viure de la millor manera possible i amb compromís, i ara també el tenim. Ara també tenim el compromís amb Catalunya, el compromís doncs, amb nosaltres mateixos, i sempre hem estat d'aquesta manera. Bé, amics, jo no us diria res més, sinó que us abraço a tots de manera virtual. Moltes gràcies i fins molt aviat. A reveure, amics. Tot és el saber de l'altre és molt important. Penseu que som un país que fa 100 anys quasi no hi havia cap diari que sortia, en de fora d'algunes ciutats no ens arribava. I el diari què és? És la curiositat que entra dins de l'individu. I la curiositat és un lligam que tenim entre nosaltres i els altres. És necessari aquest lligam. És per això que jo sempre he combatut un localisme massa marcat. Perquè el localisme ens lligui finalment el que es passa al nostre volt, i no n'hi ha prou. Ens satisfem del nostre carrer, de la nostra casa, i això no n'hi ha prou. Ja cal que l'home se senti lligat als altres, al món.